Comencen els treballs de recuperació de la platja de la Pineda. Des d'aquest cap de setmana, una draga trasllada 100.000 metres cúbics de sorra provinents del fons marí fins al barri Vilaseca. És una tasca que anualment assumeix l'autoritat portuària de Tarragona per fer front a la regressió costanera arran de l'ampliació del dic. Mentrestant, la maquinària aplana la sorra extreta per recuperar metres al mar i adequar l'aspecte de l'espai poc abans de la temporada d'estiu. La draga té permís per treballar fins al 10 de juny. Un cop acabada la primera fase, el Departament Ministerial de Costes aportarà 100.000 metres cúbics més de sorra via camions per apaivagar les greus destrosses patides arran del temporal Glòria, que també va afectar el dic del Racó, on es treballa des de fa setmanes.